Ja ho veieu, ningú ens ajudarà. Ho hem de fer nosaltres i ho hem de fer amb constància, perseverança i de forma emprenyadora i constant. Quan des de la mobilització, des del carrer, senten la nostra pressió, aquesta als polítics els hi queden només dos camins: o retirar-se legítimament o obeir el mandat del poble, de tots nosaltres. Aparte de querer la independencia, si es más o menos difícil, es la vulneración de derechos constante contra Cataluña. Por eso se ha creado la independencia o la sensación de querer la independencia. La gente nunca falla. Los que fallan son los políticos y el gobierno catalán actual. Eso es lo que me parece a mí. La gente siempre damos la talla.